Hola, què tal? Soc el Cecili i avui no us recomano un còmic. Avui us vull presentar aquesta petita joia que m'ha caigut a les mans, que és L'últim amor de la Babadúnia, de l'escriptora Rosalina Bronsky. És una novel·la molt curteta, que es llegeix molt ràpid, molt bé, passa molt bé, i la història ens situa al petit poble de Chernobyl i ens explica el dia a dia dels seus habitants. Aquest poble no tindria res d'especial si no fos perquè està dintre de la zona de la mort de la central de Chernobyl i allà se suposa que no hauria de viure ningú. Però bueno, és un llibre que ens parla molt de l'estimació que sentim pel lloc allà on neixes, i llavors la protagonista, que és la Babadúnia, que és una dona que us enamorarà profundament, decideix tornar. El llibre és curtet, però s'ha de llegir a poc a poc perquè està ple de frases d'aquelles que t'arriben directe al cor, i és una bona lectura. Ja dic, passa molt ràpid i agafeu un boli per anar